Cercavila popular, ballada de sardanes, concerts... Aquestes són algunes de les moltes activitats que s'han dut a terme aquest cap de setmana a Cabrera de Mar, emmarcades en la celebració de la Festa Major de Sant Vicenç, una festivitat organitzada en part per les entitats del poble, com explica Sergi Teodoro, regidor de Serveis Culturals. És una festa que està molt organitzada per les entitats del municipi, on cada entitat aporta la seva activitat, i al voltant d'un cap de setmana organitzem diverses activitats. Des de l'Ajuntament consideren molt important la participació de les entitats del municipi als actes de la Festa Major, on fins i tot els nens en formen part. Bé, la cultura, i sobretot la cultura popular, és el principal motor del nostre municipi. Per exemple, hi ha un projecte educatiu que fa 2 anys vam impulsar, on l'escola pública del Pla de la Vallà, els alumnes de tercer i quart de primària, realitzen un taller, una assignatura obligatòria de tocar el tabal, i això els hi permet després fer l'acompanyament amb els Diables Macabres, que el que provoca és que joves o nois, en aquest cas, que no tenen accés tan fàcil a la cultura popular, perquè les seves famílies no venen d'aquest món, tenen aquesta porta oberta i poden venir a disfrutar i a conviure el seguici i la cultura popular del nostre poble. Degut a la implicació del poble, la Festa Major de Cabrera de Mar compta amb una gran varietat d'activitats per tots els públics, i és que l'objectiu, com comenta Emma Minguet, regidora de Cultura i Festes i Tradicions, és millorar la cohesió entre tots els seus habitants. Doncs per nosaltres la Festa Major d'hivern és molt important, ja que allà intentem que hi hagi molts actes que cohesionin moltes edats i que cohesionin tot el poble. Doncs allà hi ha els actes com els correfoc, cohesionen edats molt diferents, no? I que fan que tot el poble gaudeixi molt d'aquests actes. Tot i la diversitat d'actes, els que més il·lusió causen són els destinats als més menuts, com poden ser la convidada dels senyors de Burriac, els gegants del poble, el concert infantil de la mà de la Tresca i la Verdesca o la cercavila popular.